Esport i Diabetis van anar de la mà a la ciutat esportiva. Cour Central, junta a l'Associació de Diabètics de València, els Laboratoris Menarini i la Regidoria d'Esports van organitzar per segon any esta jornada lúdico-formativa per als malalts diabètics en edat infantil i els seus familiars. Para esta edición hay 130 personas apuntadas entre niños con diabetes y sus acompañantes, que son sus padres y sus madres, y la jornada se basa en una actividad deportiva que está compuesta por unos juegos de tenis y luego un poco de juegos de fútbol para que los niños pues tengan familiaridad cercana con el deporte. Luego tenemos un descanso, una comida aquí en el bar del polideportivo y seguimos con una charla impartida por una deportista de élite, que es Susana Ruiz, que es montañera, que va a transmitirle a los niños su experiencia como diabética en el deporte. La bona acollida de l'edició de l'any passat ha impulsat esta nova edició. A més de les iniciatives, la ciutat esportiva no organitza tan sols activitats esportives, sinó també formatives. La participació de l'any anterior s'ha superat, quedant demostrat que les malalties cròniques i l'esport poden conviure. És una manera més del deport estar lligat a la salut i més en aquesta malaltia, que d'alguna manera és molt important que els xiquets entren en aquesta dinàmica de fer esport i a part de tindre la seva pauta del que han de prendre i tal, l'esport fa molt perquè baixi i tingui més controlat el tema de la diabetes. Aquestes jornades tenen com a objectiu fomentar l'esport, especialment entre els més menuts, però també entre els majors. Els pares són un factor molt important per a que els fills el practiquen amb normalitat. Practicar esport és sinònim de salut a qualsevol persona, més encara en aquells que pateixen una malaltia crònica com la diabetis. L'Associació de Diabètics de València té com un dels seus objectius promoure aquestes activitats per a expandir el missatge. El més important és que l'esport és una... és una activitat que és bona per a tot el món, tinguis diabetis o no. I el fet de tenir diabetis no és perquè la gent vingui a fer esport, és perquè és saludable, és perquè és una qüestió de salut. I la qüestió fonamental és que qualsevol persona, tingui diabetis o no, té que fer esport. Ells, en la diabetis, també poden fer qualsevol activitat. I un poc la intenció és aquesta. La gent té que fer esport, tingui una malaltia crònica o no la tingui. I el missatge és aquest. I per tal d'ajudar a que aquest missatge tingui més força, els organitzadors van convidar a Susana Ruiz. Esta alpinista és el clar exemple que tindre diabetis no és cap obstacle per a poder portar una vida amb normalitat. Diabètica des dels 11 anys a dedicar part de la seva vida a l'esport de muntanya. Empecé en la muntanya tarde, empecé con más de 20 años, me enamoré de Ordesa, empecé a hacer senderismo de forma muy tranquila, empecé luego con el trekking y luego ya me enamoré de la muntanya. Y bueno, pues hice parte de la Transpirenaica, también el año pasado estuve haciendo un trekking hasta los 5.000 y pico metros de altitud cerca del campamento Base de l'Everest en Nepal, y este año pues he hecho un trekking en Groenlandia. Susana va ser la ponent de la xerrada que després de dinar es va impartir als xiquets i als seus pares. Una manera per a que els més menuts puguen saber que si es volen no hi ha límits. Les voy a contar lo bonito que es perseguir tus sueños, y que los padres tienen que apoyarles todavía más si tienen diabetes, porque es fundamental, porque a los chavales hay que motivarles con ideas positivas para que aprendan a cuidarse y que con buena planificación y buen entrenamiento pueden llegar a hacer todo lo que se propongan. A les 11 del matí va ser la inauguración de la jornada a les pistes de tenis. Foto de grup per a recordar el dia. Venga. I a fer esport durant tot el matí. El dia es va completar amb un dinar per a tots a la cafeteria de l'Arxila i esta segona jornada d'esport per a diabètics es va tancar amb la xerrada de Susana Ruiz al pavelló d'esports.